última pregunta. Respecte a les obres del carrer del Dilluns, com és que la modalitat adoptada és negociat sense publicitat? Per algun motiu concret? No, no. És a dir, que sigui la modalitat aquesta que tu dius, té els mateixos efectes que la de publicitat, perquè com això es penjarà l'oferta al perfil del contractant, està penjat, per tant, qualsevol empresa que ho vegi s'hi pot presentar. Va, que llavors amb aquesta modalitat entenc que es convida d'alguna manera 3 empreses com a mínim a participar-hi, no? Exacte, com a mínim. Les empreses que han treballat abans per l'Ajuntament. Dins d'aquestes empreses hi ha alguna empresa municipal o no? No, del poble? perquè jo sàpiga... No sé. Per empreses municipals com a tals, em sembla que hi ha autònoms. No hi ha empreses com a tals, que sàpiga jo. Hi ha autònoms. Si s'agrupen, com van fer per exemple l'Ajuntament de Riucanys, que van agrupar els autònoms, vam pedir als autònoms que s'agrupessin i van fer una junta. Els assons hi ha fet aquesta vegada proposta pel carrer del Dilluns. Home, perquè una part d'ells són menys els que eren, me sembla, i que es poden agrupar si volen. És a dir, es va concursar igualment i es van presentar ells i altres empreses. Si se volen presentar, que s'agrupin i que es presentin, que sí. De comprar els requisits de l'obra, no hi ha problema. Ara, que deia com a deferència, que les empreses locals on de poder, ja que s'han oferit 3 empreses, convidar 3 empreses com a mínim, doncs aprofitar alguna de... És que no hi ha empreses, perquè em sembla que hi ha autònoms. En referència hi ha autònoms, no hi ha empreses. I es poden agrupar, es poden presentar i tant. L'Ajuntament és una feina a tothom i hem intentat donar activitat a tothom. Els moments que hi ha més feina i menys feina, perquè hi ha requisits tècnics que la gent ha de complir, evidentment. Això es publica poc, però resulta el perfil del contractant. Sí. I que va al mateix, és públic, és a dir, tothom s'hi pot presentar. El sistema de càlcul que s'està fent per aplicar els càrrecs als diferents propietaris del Balló, em sembla que és, no? Va comentar un 33, un 33, un 33. Sí. Un d'aquest 33% és el valor catastral. Sí. I hi ha cases que el tenen el valor catastral més alt o més baix. Hi ha altres cases que és més vell i clar, te trobes cases que veus que la diferència de pagar de 2 cases molt similars pràcticament és el doble. Pot ser, clar. Llavors, el que no entenc molt bé és com sabent-ho, perquè hi ha 4 cases, no? És una llista de 18 cases, no? Com sabent-ho, l'Ajuntament no intenta ser sensible amb aquest tema, perquè tots són veïns i si no s'entén per què un ha de pagar, no és just, vaja, que un hagi de pagar més i l'altre hagi de pagar menys. Vull dir, estaria bé que tots paguessin proporcionalment el que toca. Amb l'autoritat era el més just possible, és a dir, el més just és fer enters a cada cosa, perquè gent que tindrà poca façana que es mouran. Sí, però quan veus el resultat de la fórmula i veus el resultat, veus que no és just, perquè veus que 2 persones que tenen cases similars, una paga el doble de l'altra. Una té reformada recentment i altra gent potser fa 15 anys, aparentment són igual de noves. Sí que resulta, i a més resulta que l'ha reformat recentment, dius que ha hagut de pagar unes despeses, ha hagut de millorar, i a més encara ha de pagar més. Les estadístiques que poden passar, però el criteri sempre ha sigut el mateix des del primer dia que vam portar al carrer. Però la reflexió és que és injust. Llavors no sé si es pot fer alguna cosa. No es pot fer res. Ni fem res perquè el criteri ha adoptat a tots els carrers amb els criteris. Per tant, no. Sempre és un criteri. Però no t'ho he dit, no. Sí. Pot passar. Tots són veïns i tots són iguals. Per això està també compensat aquells terç. És quan el valor catastral. Sí, és una fórmula, però després d'aplicar la fórmula, quan veus el resultat, te sorprèn, segueix sorprenent que no segueix sense sentit. Pot haver algú... Que dius que potser es podria buscar algun tipus de càlcul, algun tipus de cosa que fes que fos més just. Això és sempre l'objecte de casuística, però el que hem utilitzat sempre. Què més?